El grup municipal del Partit Popular ha mostrat aquest divendres el seu rebuig al comunicat de l'Associació de Municipis per la Independència, on s'oposa a la sortida de Terrassa de l'organització. La AMI tiene secuestrada políticamente a la ciudad de Terrassa. La tiene secuestrada porque no deja que nos marchemos de su organización. Y podemos decir también, en tono humorístico, que es más difícil darse de baja del independentismo que de algunas compañías telefónicas. Segons el PP, l'AMI no vol deixar marxar a Terrassa perquè és el municipi més gran que forma part de l'organització. En aquest sentit, en fa responsable el PSC per haver votat a favor de formar part de l'associació fa 2 anys i mig. Y todo para seguir en el poder en esta ciudad, pactando con entonces Convergencia y Unió. Y fue el PSC el que votó en verano de 2015 a favor de que Terrassa entrase en la AMI, a pesar de que luego haya votado en contra. Si nos encontramos hoy en esta situación es por responsabilidad del PSC. El Partit Popular argumenta que si ens atenem a les dades sorgides tant del 9N com de l'1 d'octubre, Terrassa no és una ciutat independentista, ja que només un terç de la ciutadania va votar-hi a favor. També recorden que en el ple del passat mes de novembre, 13 regidors van votar a favor de sortir de l'AMI, 7 van votar en contra i 6 es van abstenir. Per això demanen a l'associació que respecti la voluntat majoritària del ple i, per tant, de la ciutadania de Terrassa. El PP ha demanat informes jurídics sobre aquest tema i no descarta recórrer a la via legal per solucionar la qüestió.